L'Elàstica, amb Eduard Díaz, Cristian Romero, Sergi Pozo, Nil Remus i Àlex Sabater. Molt bona tarda i benvinguts a una nova edició de l'Elàstica, el programa favorit de Ferran Torres. Avui el titular és claríssim. Victòria aplastant, incontestable i inapel·lable de Joan Laporta a les eleccions a la presidència del Futbol Club Barcelona. El soci ha parlat i ho ha fet amb una contundència absoluta. Això vol dir una cosa molt clara. Laportisme almenys fins al 2031 i en principi continuïtat del projecte esportiu amb Deco, Flick i els nanos. Aquestes setmanes de campanya electoral han estat intenses. Hi ha hagut de tot. Hem tingut un candidat que apostava més per les propostes i apostava més per les propostes per un projecte estructurat que es deia Víctor Font i un altre que ho jugava tota la seva personalitat, a la seva força i el seu lideratge, Joan Laporta. I és que la figura d'en Jan és la dels grans líders carismàtics. Un president que moltes vegades decideix més per intuïció o per olfacte futbolístic més que no pas per projectes plens d'Excels o de PowerPoints. Potser no és la manera més ortodoxa de governar un monstre com és el Barça, però el soci ho té claríssim. Vol Laporta al timó d'aquesta nau. Ara, per tant, el que toca és tancar files, celebrar que el nostre club continua sent més que un club, que no pertany a cap xec àrab ni a cap fons d'inversió i que aquí, agradi més o menys el resultat, són els socis qui decideixen el futur del Barça, amb urnes, amb vots, amb democràcia. I això, sincerament, ens fa estar molt orgullosos de ser culers. I si baixem a la gespa, doncs tenim molta teca. El Barça va fer un partit molt fluix a Newcastle, de fet un partit digne del Madrid d'Arbeloa, joc gris, poc futbol i finalment salvant els mobles per un penal a l'últim minut. Si volem passar dimecres, haurem de jugar bastant millor. El Madrid, per la seva banda, va sorprendre tothom amb una primera part exquisida de Valverde que deixa l'eliminatòria contra el Manchester pràcticament decidida. Però aquí, a l'Elàstica, continuarem confiant en Guardiola, bé, tots menys en Saba, i esperem que demà hi hagi un miracle. En fi, com veieu, tenim 1000 temes sobre la taula, així que ara és moment de relaxar-vos, posar-vos còmodes i passar una hora amb nosaltres parlant del que més ens agrada, futbol. Arrenquem! I tallo el drop perquè puc. Bona tarda, Edu Díaz. Què et passa? Sergi Pozo. Molt bona tarda. Àlex Sabater. Molt bona tarda. Jo, Cristian Romero. I Wifi, bona tarda, què tal? Pozo, ho tenim arreglat? Ha tornat. Ja som en directe a tot arreu. Estem en directe i ja ens veuen les precioses cares que portem aquesta tarda. Tots menys en Saba, com diu l'Edu a l'editorial. Bé, no, al revés, jo la porto supercontenta. Estàs content? Home, s'està afirmant el que jo sempre estic dient, que Guardiola està caducat. Creus que és el fi d'una era? A veure, a mi em direu... No, o sigui, sincerament, a la premsa s'ha parlat i tot. Vull dir, l'alineació que va treure... dubtosa. Realment surt amb un migcampista només, Rodri Hernández. Per això mateix, vull dir, vas de modern i t'endus una hòstia moderna. Jo vull que siguis clar. Mira, Saba, vull que siguis clar. Creus que tu amb la plantilla del City haguessis tret millor resultat al Bernabéu? Millor resultat? Poder no, perquè no tinc l'experiència de nivell èlit, però millor 11 inicial segur. Qui haguessis posat, va? Jo, per mi... Qui et va faltar? Ryan Cherky, per exemple, que no jugués de titular, em va semblar lamentable. Va sortir molt tard, No vols dir que estava tocat o alguna cosa? No, en principi. El va treure a minut 70. És perquè és així de... És que el City a Guardiola és rotació... Sí, però abans saps què passa? Feies una rotació i tenies 5 tios al banquillo que donaven el mateix rendiment. Ara fas rotació i depèn de com fallis l'11 surten 4 tolles. Perquè jo Kusanov, per exemple, no sé què fa jugant al City. Això és el que volia jo posar una mica en dubte, el de Kusanov de lateral dret per primera vegada en tota la temporada. És horrible aquest tio. Però horrible, no ha jugat mai en aquesta posició. He de dir també que després, a veure, si tens un Valverde que està enxufat i... És que el tio... Va ser Maradona, Però és que el City tampoc va generar tampoc allò que digués. Els primers 20 minuts a mi m'han agradat, després ja... No va ser un partit del Madrid guanyar 3-0. Aquí tenia raó Guardiola quan va acabar el partit. I podien haver sigut 4, Sí, tant. Amb el penal. La penal, sí. Però no sé, a mi els primers 20 minuts del City em van agradar molt. Recordo que van arribar bastant i vaig pensar, vale, serà la típica nit on, si no és per Courtois, els hi cauen 5.
i al final tornem a veure una actuació maradoniana d'un jugador que sembla que això ja ens hem d'acabar d'acostumar, perquè sí que és veritat que a vegades jo crec que pequem d'innocents, de dir no, és que el City és molt favorit i ja està, i el Madrid està fent una molt mala temporada i tal, però jo de veritat ja ho vaig dir aquí en el programa, però jo recordo el partit del Madrid a casa contra el Getafe, el que van perdre 0-1 fa molt poc, sí. I era la primera vegada des de que jo tinc ús de consciència que recordava que el Madrid no em donava la sensació de que anés a remuntar un partit en els últims minuts, perquè si una cosa sí que estem acostumats és a aquests moments de bogeria absoluta, i més en el Bernabéu i més a Champions, no? Però jo veia un Madrid diferent i amb un altre esperit, i pensava que ell parla anglès, spirit, sí. Spirit. Pensava que Champions no seria diferent, i a part amb un equip com el City, i torna a haver aquesta mística de que un jugador torna a ser el millor del món. Nois, no, però és que ha sigut la setmana, perquè després el partit de Lliga també... I el partit anterior de Lliga també havia marcat un gol. Sí. Nois, no, ja està, no passa res. Què toca? Que estan la 17ena, la 16ena, jo no sé quina toca. No. Ja està. No passa res. Saps què passa? Que ens tornarà a passar lo de que el Madrid passarà i direm, vale, ara contra el Bayern és totalment impossible, el Bayern és l'equip més en forma d'Europa, i després, igual, el Bayern Rodrigo es recupera abans d'hora, surt i marca un hat-trick. Sí, no... Jo deia ara que el Bayern ha sortit la notícia de que segurament hagin de jugar el partit de Champions amb un porter juvenil. Sí. Perquè... Bueno, però voleu dir que és tan rellevant això o no? Home. Aviam, rellevant no, i menys quan tens el resultat que tens de l'anada, que has guanyat 6-1. Vull dir, si veieu... No, per la tornada no, dic per l'eliminatòria a Madrid, que també hauria de jugar amb aquest porter juvenil. No, ja hauria recuperat algú, havien dit que no, vaig veure a Twitter que no, perquè a Twitter saber, no ho sé. Però em refereixo, si haguéssiu de triar una posició del camp per dir tu, se lesionarà tothom i haurà de jugar un cantarà, quina posició posaríeu? Jo al lateral o porter? No. No? I qui escolliries? Jo un extrem. Ostres, no sé què. Saps què passa? Bueno, que pressioni. Quan una persona molesta, on te la fiques? Nosaltres et fiquem a Ferran Torres. Però per què ha de molestar? Ostres, però Ferran molesta bastant. Bueno, Ferran Torres el tenim ara a la banqueta dreta. Jo crec que ha perdut ja... Sí, no, evidentment, quan molesta el fiques a la banqueta, però vull dir, perquè no molesti, quan més a dalt millor. A veure, sempre ha passat això, quan se lesionava un jugador el posaven de davanter, però vaja, jo a priori votaria o porter, o si fas bé la feina li has de posar més o menys fàcil al porter. Sí, no és tan determinant. I tot i que sigui un juvenil, collons, un juvenil del Bayern dolent no ha de ser. A menys que siguis porter del Tottenham, que és que mira, estàs donant tanto. És que com sortir un porter nefast, te passa lo del Tottenham i te quedes molt pantanàs. Jo crec que nefast no pot sortir ningú. Jo crec que simplement és un noi que no tingui experiència, que es posi molt nerviós i comenci a fer fallos, i si hi ha una putada dins del món del porter, és que si fas una, ja està, ja estàs malament. Sí, no. I el porter és el que té més responsabilitat. No, bueno, per la gent que no ho sàpiga, just ve de passar lo de Champions del porter del Tottenham, que en 20 minuts li marquen 3 gols i 2 són cantades seves, però jo vull dir... Al minut 16 el treuen. Sí, però en defensa d'aquest porter el que vull dir és que un dels gols és una calcomania del gol de Joan Garcia. I és perquè l'estat de la gespa del Metropolitano és nefasta. Totalment d'acord. Sabater, vaig pensar exactament el mateix. O sigui, va votant tot el dia la pilota. Jo us volia fer una pregunta, perquè jo crec que és un bon tema de debat i molta gent tindrà opinions diferents, i és, creieu que va fer bé l'entrenador de canviar el porter? Hòstia, és que jo crec que té molta repercussió. S'ha de conèixer el jugador, s'ha de conèixer... Tu ho haguessis fet? Depèn. Jo a priori no. Ara, recordem que era el segon porter del Tottenham, Vicario és el primer porter, i el posa, jo crec que per meritocràcia. Però vull dir que l'has de conèixer, de dir, si saps que és una persona, jo què sé, per exemple, Joan Garcia, jo no vaig tenir cap dubte que Joan Garcia, després de la cagada, no s'enfonsaria, saps? Que faria un bon partit, que sabria sobreposar-se. Hi ha jugadors que poder són més fràgils, que poder... Ell es va quedar les mans al cap de seguida, va estar a terra... Sí, estava fet. Poder, dius tu, canvi, ja està, no passa res, i després parles amb ell i li expliques tu. Però per la reacció crec que no el va ajudar gaire amb el canvi, Jo el vaig veure marxant al túnel de vestuaris molt enfadat. No, és que jo crec que no hi ha solució. Clar. Jo crec que no el canviaria, però perquè el marques de per vida ja. Sí. O sigui... Jo és per no sé. Karius, per exemple, no va ser tan heavy
i el va marcar molt a la seva carrera. De fet, aquell home no va tornar a fer res amb cap equip. És que una final de... És que el Madrid... El context era molt dur. Va sortir els gols o sigui, cagades de porters contra el Madrid de Champions i n'hi ha un munt, tio. Sí. Bueno, i Donnarumma és el primer de fer-ne contra el Madrid. Hòstia, no em parlis de Donnarumma. Donnarumma crec que és dels porters més sobrevalorats que m'he tirat mai a la cara. És un porter molt estrany, perquè és capaç del pitjor i del millor. Jo he vist partits de Donnarumma espectaculars i, hòstia, mira, els gols del Madrid... Jo el tenia al FIFA. Nosaltres també hem vist partits espectaculars de Ferran Torres i sabem que és un... No tants com de Donnarumma. No és el mateix. Hòstia, Donnarumma, tio... Hòstia, no sé, jo crec que hi ha davanters dolents que poden arribar a marcar gols, però, hòstia, un porter que et doni seguretat en molts trams de temporada i després tingui aquests partits, jo és una cosa que no entenc. No sé si és una cosa mental, com bé diu l'Edu, però, a veure, Donnarumma té molts quilòmetres als peus ja, Vull dir, i moltes lletres al nom. Per això, és un jugador... I no és tan gran, Té la meva edat. Clar, és que... Donnarumma té la meva edat. És que tu ja ets bastant pureta, Bueno... Tinc 26, No, tan jove, Donnarumma, jo hagués dit 30. No, té cara fotut, però és més jove del que sembla. Donnarumma és que debuta amb el Milan amb 16 anys, siguem porter, fa 10 anys que està a l'èlit. I es fica com a titular amb 17, vull dir... Per això, que vull dir que sembla que porti molts i molts anys, i és una mica igual que el cas Oyarzábal, que ho parlàvem amb Giri, un amic nostre, que dèiem, hòstia, Oyarzábal deu tenir 33-34 anys, Oyarzábal en té 28, és un nano jove. Us puc ensenyar, és que ara us llegiré una cosa que quedareu estupefactos d'això dels anys, perquè a vegades jo penso, no sé si parlarem del Barça, no suposo ara, i de la Porta i de... Ara anem. Doncs va, m'espero, us ho dic quan parlem del Barça, perquè... No, realment poca cosa més del Madrid. Després passarem a parlar una mica més perquè hi ha algun debat més i tal, però volia saber una mica la vostra opinió sobre el tema del porter. Crec que ja ho hem dit una mica, però bé, passem una mica a parlar de lo de casa, i és que tenim una mica el yin i el yang, no? Seria una mica l'anada contra el Newcastle, on jo crec que ningú va quedar gaire satisfet, i després tenim el partit que es va jugar ahir contra el Sevilla, on veiem un altre Barça, tot i les declaracions de Hansi Flick, on representava que no estava gaire content amb el resultat de l'equip, tot i haver guanyat amb un resultat tan content. Jo suposo que té alguna a veure amb els 2 gols que ens fan. Jo trobo que... I la pressió, deia, cosa que a mi em va agradar, no sé. Jo no sé fins a quin punt la pressió, però sí que és veritat que el segon gol, per exemple, noto molt que Araujo està no sé on està buscant el seu gol com sempre, i ja fa que la línia de la defensa estigui moguda, i també penso que no acaben de tornar gaire ràpid, perquè justament el que s'adorm és Gerard Martín, que arriba tard a defensar el seu home, que és el que marca, i trobo que s'han d'anar a espavilar una mica. Vull dir que sí que és veritat que és un 5-2 i ens és igual el 5-1, 5-2, però si podem guanyar 7-0 en comptes del 5-2 jo crec que és molt millor. Per tant, tal com va sortir el Sevilla podria haver sigut pitjor. Per això vull dir, ens van regalar el partit, però sí que ens van regalar 2 penals, per tant podríem haver aprofitat molt més la situació, i trobo que ve una mica per aquí, que si els hi pots fotre 8, doncs els hi fots 8 i ja està. El problema de sembla penal el primer? Sí, a mi tots 2. A mi els 2. Jo el problema del Barça, jo crec que per això emprenya Flix els minuts dels gols, que és últim minut de primera part, últim minut de partit, i és baixar una mica els braços, clar, és com dir, tios, va, hòstia, no costa tant deixar la porteria 0. A més, Flick és una cosa que sempre diu, que la porteria 0 és primordial, tot i que vagi 5, 2 o 3-0. Si tu tens la porteria 0, puntues, això ho saps segur. Llavors, a partir d'aquí pot ser 1 o 3, però... a part, que és un cop sobre la taula de... Realment suposo que Flick és conscient de que on més interrogants es posa en aquest Barça és el tema defensiu. Doncs si tu demostres que estàs siguent solvent amb la defensa i fas una ratxa una mica de porteries a 0 i tal, jo crec que la gent ho agrairà, i a part és una imatge que dona a l'equip positiva. I sí que és veritat, a mi em va donar la mateixa sensació que li dona una mica a l'Edu, i és que, ostres, en els minuts on ens carden els gols, a més totalment innecessaris, que són 2 desconnexions i tal, que si estàs connectat i atenen el partit, podria haver acabat 5-0, 6 o 7. Exacte. Però no sé, mira. També us dic, jo recordo, abans de començar el partit vaig mirar l'alineació i vaig començar a veure noms que, no dic que siguin dolents, jo estic molt content amb la participació dels nanos i tal, però, ostres, comences a veure Xavi Espart, Gerard Martín, Pau Covarsí, Marc Bernal, una pila de nanos joves que pràcticament semblava el Barça B, que ens ho diuen fa un any, això, aquesta alineació del Barça, i era raríssima, no? Roni Bargi també, vull dir, vaig pensar, crec que estem poder rotant massa, i al final ha donat, no? Però... No, jo trobo que està bé que rotéssim tant, i al contrari, que també va bé per descansar. O sigui, evidentment podria ser el Sevilla, si fos el Sevilla de fa... però el Sevilla ens va guanyar 4-1 a l'anada. Sí, per això, i a part d'això, que el Sevilla de les últimes de fa més temporades sí que ens competia més els partits i era un rival més complicat. Ens va guanyar a l'anada.
Bueno, no, evidentment, però vull dir que sabíem quina dinàmica venia amb el Sevilla. Clar. Però vull dir que sí que per noms potser sortia amb una mica de por als aficionats d'ostres, a veure què passa, però jo crec que van resoldre el partit amb solvència, que va estar bé, i així els jugadors titulars, que creiem que seran titulars dimecres, jo crec que els va perquè bueno, estaven descansats, han tingut menys càrrega de minuts, això, i trobo que és important perquè... I que amb tanta rotació guanyis amb aquesta solvència està bé, No sé, jo trobo que és això, que vaig dir la setmana passada, vens de l'Atlético, que vas fer un partidàs, però vas apretar molt, vens contra el Bilbao, també el mateix, i després jugues contra el Newcastle, que també ja se'ls veia que estaven desgastats, jo trobo que ha estat molt bé, i el segon partit en Lliga... és una mica trampa, perquè recordem que el Barça amb el Rayo té molts problemes sempre, i ara sí que és veritat que vas a casa, no? És a casa, estem tots lògicament pensant en Newcastle, partit lògicament primordial per la temporada del Barça, però el Barça-Rayo sempre és un partit molt dubtós, molt enganyós, de que la gent es confia massa i compta, Jo crec que el Barça, que els dos últims partits de Lliga ha pogut rotar a mitges, perquè al final a Bilbao també surts deixant a Lewandowski, a Rafinha i a Pedri a la banqueta. No, Pedri no. Pedri també. Llavors, al final els has de treure per salvar el partit. I és una pena, perquè un d'aquests dos partits... Ahir no calia, per exemple, que jugués Lamine, no sé per què va sortir. Anaven 4-1. Jo crec que ell va demanar a veure si rascava el seu gol o alguna cosa. Però no cal. Vull dir, descansem. Venen molts partits. Vull dir, no ens cal. A diferència d'altres equips, bueno, el Madrid també té Champions, però vull dir, tenim partits entre setmana, seleccions, la parada de seleccions no descansarem perquè tothom marxarà por ahí. Sí. Vull dir que... Però si hi ha una cosa positiva de tot això és que... Quan és parada de seleccions? Aquesta setmana que ve, no l'altra. Sí. Si hi ha una cosa positiva de tot això és que passa una altra jornada més i el Madrid no retalla. Al final, el resum de tot és que queden 10 jornades i el Barça segueix a 4 punts i amb un Madrid que fa dubtar una mica, tot i que el partit contra l'Elx, recordem que l'Elx és el pitjor visitant de la Lliga. I han de venir ells aquí. I han de venir al Camp Nou, que serà probablement el partit definitiu de la Lliga. Un Camp Nou que ja feia un altre... Sí, home, amb la grada ja m'agrada bastant. Per cert, jo us vull dir una cosa, que abans ho tenia aquí. Sabeu que Laporta ha guanyat les eleccions, i ha guanyat les eleccions, els mandats no són com a la política, que són 4 anys, aquí són 5 anys, i per tant tenim Barça fins aquí, Laporta fins aquí 5 anys. Vale? Ara vull que tanqueu els ulls i escolteu això. Vale? Estem al 2031, vale? Torna a haver eleccions, i us diré uns noms i una edat. Vale? I flipareu. Lamine Yamal, 23. Ronny Bargi, 25. Gavi, 26. Marc Bernal, 23. Caçador, 27. Pedri, 28. Fermín, 27. Valde, 27. Covarsí, 24. Joan Garcia, 29. Ojo, I encara seran nanos, Ojo, Sí. Vull dir que la ment tindrà la meva edat ara mateix, és impressionant. Aquí 5 anys, La part bona és que, a veure, d'aquests alguns s'aniran fora. Sí, no, d'aquesta llista no en cal. Però si pots, si Pedri, Fermín, Lamine, Covarsí, Joan Garcia, Bernal, si aquesta estructura, no, allò del Barça, no, sempre dèiem, no, el Barça que era els 3 petits, més Puyol i Piqué, Messi, saps? Vull dir, aquesta cosa de la columna vertebral l'aconseguim tenir-la, tenim un projecte molt bo. És que és per molts molt bona pinta. És per molts anys, és lo positiu, no? Vull dir, és que no ens en donem compte, però és que Lamine té edat de... puja un nano a debutar a la segona part contra el Racing. Sí, clar. És que, de fet, pràcticament no hauria d'estar quasi ni el Barça B, tal com estan les coses. Ara ja sí que el món del futbol és molt diferent, hi ha nanos que pugen molt aviat, per exemple, hi ha l'exemple del nano de l'Arsenal, que s'ha convertit en el golejador més jove de la història de la Premier. Molt bo aquest tio, Són nanos que pugen ja amb 16 anys. Amb 16 anys, fa 10-15 anys, era un nano juvenil que, tot i que fos molt bo, havia d'esperar 3, 4, 5 anys ja per tema jerarquia dins del vestuari. Ara això ha canviat, els nanos trepitgen fort. Però bé, abans de parlar de les eleccions, que tindrem convidat especial, com sempre, hem de parlar una mica de la prèvia del partit contra el Newcastle. Uns nervis. Vull saber les sensacions una mica de tothom, vull saber si sou confiants i si creieu que passarem, i sembla ser que si passem ens esperarà un altre cop l'Atlético de Madrid. Jugarem en total, no sé si són 6 partits en total. Jo sóc creient. Jo reso a la sexta. I 3 seguits, Sí, és que quin pal, de veritat, Jo ja estic esperant el Bodø-Glimt a la semifinal.
O sigui, tu ja t'has ventilat. Tornada... Pim, pam, pum. T'has tornat... O sigui, t'has ventilat tornada contra el Newcastle i l'eliminatòria sencera contra l'Atlético de Madrid. Te l'has ventilat ja. En el cas que passi l'Atlético. I m'he ventilat la tornada del Bodo Glimt a Sporting i que... I passin contra l'Arsenal. Hòstia. Jo tinc us proposo una cosa. Va, ara que encara queda moltíssima Però si us fixeu, no ens veig en final, si es veuen contra el Bodo Glimt. No diré guanyar la Champions perquè ho veig impossible. En Saba vota per Bodo Glimt Bayern de Múnich al final de la Champions. Què va? Bodo Glimt Madrid i guanyant el Madrid 6-0. És que no heu vist res de la vida o què? Ja, la veritat. Guanyant el Madrid 1-0 i patint. I ja està. Jo us proposo una cosa, Hat-trick de penals de Vinícius. Anem a fer la primera aposta elàstica de tota la història d'aquest programa, va. Si el Bodo Glimt arriba a semifinals contra el Barça, i lògicament el Barça passa, perquè si no serà un ridícul històric, ens comprem tots la samarreta del Bodo? I és que tinc un problema. Fem un programa especial Bodo Glimt. No hi haurà la meva talla. I tant. Ja me pillaré una sudadera, segur que ja... Allà a Noruega són molt... Claro. Per aguantar el fred poder... Sí, però no, me passa sempre el mateix. Hòstia, quina sorpresa d'equip, de veritat. Però bé, va, prèvia del Barça, va, què creieu que passarà? Som-hi. Jo crec que serà un partit que la primera part ens apretaran bastant, però a la segona part traurem l'espíritu aquest de Hansi Flick i els encardarem 3. Vinga. Per tant, resultat final? 4-1. M'agrada. Jo sóc creient, com ja us he dit, reso a Hansi Flick i al Futbol Club Barcelona, així que estic molt segur que el Barça fotrà un repàs de futbol. Hòstia, com dona per clip això. Ja. És que tot, Bueno, tot. No passa res. Quines paraules més desencertades. Sí, però bueno, és el que hi ha. Va, noi, resultat. Bueno, clar, m'esteu criticant a mitja xarla motivadora. Joder, diguem un resultat. Una hora per dir un resultat. Perquè t'enrotlles més que una persiana. Joder. Perquè està fent minut a minut, nano. Està fent com fermeja clips, tio. Sí, de veritat. Perdona, puc parlar Va. o vols el clip tu ara? No, si jo diré el número i prou. Va, 4-0. Hòstia, sense encaixar, bueno. 5-2. Jo diré 3-1, serà una mica més conservador, però jo també confio. Veig que tots confiem i tots els nostres oients. I espero que crec que demà al Madrid... No. Cuidao. No. Vaja. Tornes a caure, Edu, acabem de parlar de que no... Cuidao. Jo crec que guanyarà el City, però passa el Madrid. Us explico. Jo crec que demà el City es ficarà 2-0 i el Madrid acabarà empatant el partit 2-2. No me facis això, Saba, això no. Prefereixo que guanyi el Madrid 0-3. Jo crec que hi haurà un moment que seran 3-0 pel City, però també penso que el Madrid marcarà després. No. Però passarà el City, tu creus? Jo no ho veig... És a dir... És que 3 jo no veig que el Madrid fora de casa no pugui perdre 3-0. No, jo crec que perdrà. Per desencerts, ara que estava pensant, el titular de l'Edo la setmana passada... Ara ve l'hora, Ara ve l'hora... Guarda-te'l per la següent eliminatòria. A veure, aquí som del Bayern des de petits. No, jo us ho juro, no vaig poder mirar el partit i tenia posat el mòbil així que m'avisés com marqués i està cagant amb tot, No, mira. És que quan tens un entrenador que és prehistòric, doncs és el que hi ha. Hòstia, ja, però no, vam dir que no insultaríem més a Barberó, Va. No. Però jo, no sé, espero que us dongueu compte algun dia de que ha caducat. Però que no ha caducat, tio, això no és veritat, tio. Jo penso que ara necessito un descans, això és cert. Jo penso que ara necessito un descans. Porten molts i molts Quan necessites un descans és perquè alguna no funciona. Però ell ja ho sap, ja ha dit que pararà ara. Jo també ho veig, que porta molts anys i al final tothom, si Flick aguanta 7 anys al Barça, també estarem fins als nassos d'ell. Fins i tot pels millors entrenadors de la història, quan hi ha un canvi de cicle dins d'un equip, és complicat tornar-ho a reconduir. Jo estic amb tu, Saba, entenc que ara mateix Guardiola no és el millor del món actualment, ho entenc, no passa res, però sí que és veritat que si comparem el City guanyador de la Champions, té molt poca cosa a veure amb el City actual. Però és que actualment no està en el top 5 entrenadors del món. I l'altre dia encara... Però perquè el City ara mateix tampoc està... Què vol dir? Top 5? És a dir, i Messi està al top 5 ara? No. Però en el top 5 històric el poses. Bueno, sí, clar. Doncs Guardiola, jo per mi és top 1, claríssim. Saba, per tu Messi és el millor jugador de la història? Sí, clar, evidentment. Guardiola el millor entrenador? No. Ho has dit tímid, però evidentment. El què? No has de dir-lo aquí, l'has dit aquí. No, Leo Messi per mi és el millor jugador que he vist mai amb els meus propis ulls. Creus que hi hauria d'haver debat amb Cristiano? O estan massa lluny l'un Cristiano no està ni al top 3. Ja tenim el primer, veus com l'estava buscant, T'has donat compte. Però jo crec que no. T'ha faltat dir-li fleuma o dir-li... Tu creus que Cristiano està Maldini no el posa, Maldini posa Maradona, Messi, Pelé, Cruyff... Vale, anem a fer-ho diferent. Històricament, jo crec que... és top 8, top 2. Jo crec que sí. Però com a prime futbolístic,
Jo crec que hi ha... Està de molt mal dir, tio. Jo crec que hi ha Leo Messi primer, segon Maradona. No, per s'ha dit. o sigui, jo és que... Maldini posa per davant M'és el igual prime de el que Maradona digui. que el prime de Messi. Sí. Maldini diu cada cosa que flipes. Maldini què és, Edu? Calvo. vale. No, jo Continua. a vegades Antonio estic d'acord Lobato. amb els calvos, joder. No, però ara va en sèrio, Maradona era un futbol superdiferent, no hi havia la preparació que hi ha ara dels futbolistes, ni de la defensa ni d'atac. Aquests dos tios han estat, no han tingut 2 temporades, han estat 15 anys a dalt de tot. Per tant, jo per mi Messi i Cristiano estan a dalt de tot del rècord I històric. tothom sap que Maradona, amb el físic que tenia i tot, el fiques ara a jugar i no... Vale, però això és trampa perquè segons quin jugador diguis mig ho entenc. Entenc que diguem lo de Pelé perquè al final tampoc va sortir mai del Santos i tal, però és que si mireu la de pals que li donaven a Maradona, jo crec que li doneu el No, jo doble no de t'he mèrit. dit, jo no t'he dit que no tingui pals. Estic dient que no hi havia la preparació física que hi ha, les defenses Sí, no però eren... I no eren Maradona, ràpids, i no eren- Maradona amb la preparació. No, Jo he de però- dir que Maradona amb 3 amics va guanyar un Mundial, eh? I que Sí, tenia... clar, i amb amb el 12 talent- grams de coca, però Edu! és així. Edu! Un per partit, no De són coca 12 de partits. xocolata, No? de coca de xocolata. En plan, Enric, jo crec que és moment... a Maradona li agradava... És moment de tallar això. Bé, havent fet la prèvia del partit de Champions, ara hem de parlar del que ha sigut trending topic aquests últims dies. De fet, ahir a la nit ja es va confirmar, i és que Joan Laporta torna a ser president del Barça fins 2031. Luz de Gas patrocinarà la màniga del Barça d'handbol. Sortirà, ahir van pactar-ho al vespre. I no, la veritat que ningú pot dir que no. En Joan Laporta se l'ha tret. A part 69-20... No sé. L'ha més que doblat Sí, Víctor Font, que a més jo penso que hi va estar a mi m'agrada, Font. La Porta m'agrada també, m'agraden tots dos. A mi Font... Sí, no, a mi no me sembla, però no. A mi no m'entra, Soc més Bueno, de- perquè li falta carisma i quan et falta una mica de carisma, si el teu contrincant en té molt, encara es veu més. I si les teves eleccions, o sigui, el seu projecte per guanyar vots es basaven cardar merda en l'altre, pues... Però perquè no té més... O sigui, imagineu-vos diferent. Imagineu-vos que hagués sigut Bartomeu contra Font. El perfil és molt similar. No hi ha un... Quin fàstic, ja em sembla tan... Bueno, és que a veure, el soci del Barça ha votat cada merda que flipes, eh? El president més votat de la història és Sandro Rossell, eh? No, ja. Vull dir que... Clar, és el que hi ha. Però em refereixo que Laporta canvia el joc. Víctor Font amb qualsevol altre candidat hagués guanyat, perquè és un tio que s'ha fet ell mateix, milionari, amb molt bones idees, no sé què, i hagués guanyat. Però al Barça aquí ens surt aquest tio que es fot allà a sobre un tractor cridant Barça i fent botifarres És que me representa, i tots diguem, pues vinga, aquest tio que vagi davant. I és un tio que... I a part ha demostrat. Si això hagués passat abans de que Laporta hagués... L'altre. Sí? M'escolteu? Home, per no escoltar-te, Arcadi, bona tarda. Sí, bona tarda, sí. Feia parlant del fill de puta en la porta. Bueno. Estàs perdent tant el respecte, ja fins i tot per nosaltres, que ja ni deixes que te presentem. No, És el president. És que no puc anar a votar, és una puta merda, això. És fill de polla. Sí, vas anar-hi ahir. Sí, clar. Però- Vaig anar a buscar el meu cognom i resulta que no sortia a la puta llista. Però tu ets Com en soci o no? Ter Stegen. Sí, tant que soc soci des que era ben petit, eh? I Quin no- número tens? Sí, el 6.230 de Ostres. 4. 34? Sí. Sí, És no, un i número tant, baix, jo eh? des de tota... Sí, no, des que era ben xiquitito. 229 pavos a l'any que val. Però no li han preguntat l'edat, li han preguntat el número de soci. Sí, sí. Sí, no, home, no fotem, Sabater. No, clar, però resulta que arribo allà per anar a votar i resulta que no sortia Morter, sortia Martell. Perquè m'estan vacilant o què? Home, però Martell també te representa bastant, no? Sí, i tant que sí, Però perquè el seu fotem, cosí, hòstia no? puta. Arcadi Martell deu ser el seu cosí. No, és el meu cunyat. Cunyat. Sí, el cunyat aquell que sempre m'acompanya a les aventures amb la cadireta. Saps què vol dir això, no? Que els teus nebots es diuen Martell Morter. Sí, però bueno, no. Ens estem desviant del tema. Vale, Estàvem parlant d'en Joan Laporta. És un Arcadi. fill de puta. No, és un fill de puta, home. Arcadi, crec que no hi havia millor convidat per avui que tu, i jo et volia preguntar, a veure, suposo que a la porta lògicament no l'estaves acompanyant ni el volies votar, però què et sembla Víctor Font? Sí, bueno, és que un és pitjor que l'altre. Tampoc, Sí, no? jo vaig votar Víctor Font per no votar Laporta, però em sembla bastant pitjor. Qui creus que seria un gran president pel Barça?
Sandro Rossell va ser un No! Sí, home. Què va valdre Neymar, Arcadi? Home, no era bon jugador, me cago en la puta. Home, quan a es va Neymar li pagar? van treure un benefici de 100 milions d'euros. No se sap encara, ni se sabrà mai. I una condemna. Però un moment, Arcadi, vostè hauria d'anar a favor de la Porta. Quin president trobaria que li allargués les obres tant perquè vostè pugui disfrutar veient els paletes amunt i avall, les grues... Collons, en Florentino van començar a construir l'estadi l'any 2019 i encara estan allà liats. Però tu estaries content amb la xapa aquesta que han fet a fora del No, camp? és que el xapa és una puta merda. Clar, a veure. La veritat és que jo faig una xapa millor casa. Aquí hi ha ciment del bo, Ciment allò no és, Bueno, morter. Exacte. I què anava a dir? I l'ha vist ja per dins o no ha pogut entrar o no? Sí, tant, ahir vaig a veure el partit i... Mira, va, molt bé. I és preciós, Jo crec, Arcadi, que tu hauries de ser-hi a la grada d'animació. Ara que s'ha arreglat tot això... Saps què passa? Que sí que du gaire les cordes vocals, no veu? Que Doncs no qualsevol ho diria, perquè aquí... I en el camp passa una cosa que quan algú lidera càntics no se sent bé, i si no vocalitzes bé, Però què li has dit ara? En aquest? no vocalitza bé vostè. Vale, al 3 faig un càntic, a veure si m'enteneu. Avança el suporte! Veus? Se menja, és com una mica en Bartomeu, menja lletres. Però- I les que diu no els pronuncia bé. Però s'ho ha pres força... Jo crec que no t'ha entès. S'ho ha pres força bé. Però vostè, si hagués anat a un cole bo, parlaria bé. Arcadi, no sé si t'estàs donant compte que t'està És que a la meva època no parlava en català al col·legi. És que... No. A ell li sembla bé, ja ho sap que no parla bé. Però és La gent estrany. d'abans acceptava. Sou ara que sou uns merdes i no accepteu els problemes. Però aquesta gent acceptava. Quan això era jove no hi havia pedagogs d'aquells que m'ensenyaven a parlar. Sí. Sí, no, jo t'entenc Per no haver anat al... Logopeda que porten la porta a sobre, cau la puta. Ahir va sortir aquella, la llum de Repsol, o com es digui aquella gas, discoteca. llum de gas. Ah, llum de gas. Bueno, que sí, que puta merda. Luz de gas. Luz? Sí, però escolta'm, si la Porta li arriba a dir, va, Arcadi, pugi el cotxe i anem a Luz de Ah, gas. sí, pensi que m'en torno abans, Haguessis pujat, Arcadi. Truco amb en Martell i anem els dos a fer coses. I a veure on te va acabar. Sí, home, això és una festota. Doncs, Arcadi, que sàpigues que te queden 5 anys... no de vida, No de vida. Bueno, sinó tampoc està clar. Te queden 5 anys de la Porta president. Per tant. Esperem que no quedin 5 anys d'obres al Barça. Això, home, esperem que no. Però també. no me queda clar a mi. Tu t'agraden les obres o no t'agraden les Jo obres? sóc un enamorat del morter. Vale, doncs així. Però li I un agraden les enamorat coses acabades, de les obres Edu. del Barça. Però clar, tu pensa que d'aquí, quan s'acabin el Camp Nou, s'haurà de construir el Palau. Ara! Per tant, ja tindré coses per d'aquí 5 anys. I Però esperem que el podràs Camp Nou veure s'acabi el- ja d'una puta vegada. Clar, i podràs veure el projecte acabat. I a part, Edu, jo crec que l'Arcadi té un problema i és una cosa que li preocupa de veritat i és a veure si no arriba a veure el Camp Nou acabat. Saps què passa? Al final de les obres, normalment, ja no Tu es pensa fica que- molt de morter. Tu pensa que jo fa 20 anys no sabia si s'acabaria la Sagrada Família. Però Tinc, ja- obres per anar tirant amb la Sagrada Família. Que ara queda una façana, cau la puta. Sí. No, ara I ja els està. gilipolles no volen sortir de casa seu per fer la... Ja. Desgraciats. Bueno. Bé, Arcadi, tot i haver dit el que has dit, et trobo més calmat que altres setmanes. Sí, Això bueno, m'agrada. m'he fet una tila, el Barça guanya, Jo- Ferran Torres és un gilipolles, bueno, ho anem fent, no? Estem tot d'acord, no? Però jo pensava que a l'aparèixer així espontàniament en un dia així, pensava que vindria molt enfadat, no?, amb tot el que ha passat a la Sí, presidència. és el que s'ha dit abans, que és millor, Víctor Font o Joan Laporta? Què són els dos? És com votar Pedro Sánchez o Mariano Rajoy, és la puta merda els dos. Saps què vull dir? Com descriuries a Víctor Font? Víctor Font, com dius tu aquella paraula que sempre dius en aquest programa? Flauma. Pues és un gilipolles. Arcadi Morter, moltes gràcies, com Bueno, sempre. nois, qualsevol cosa em truqueu. Sí, i tant. Bé, doncs, havent parlat de la presidència, passem una mica a l'altra punta, no?, i parlem una mica del Madrid. Ja hem tocat una mica per sobre, però... A l'altre punt parlarem ara del conserge. No. S'està obrint un debat a Twitter, coses que sempre passen, no?, els madridistes, doncs, són com són, no?, i ara diuen que el Madrid juga força millor sense Mbappé. I jo, clar, de fet, hi ha un clip del Chiringuito on deien que Mbappé probablement tindria minuts a la tornada contra el City, que intentarien forçar, ja ho vam parlar, no?, el tema de la lesió d'Mbappé, i alguns col·laboradors del Chiringuito posen cara de ui, no, sisplau, amb lo bé que estem ara. Seria increïble que jugués Mbappé, que el Madrid no passés, tio. Seria increïble, És que, poca broma, però el Madrid juga millor sense Mbappé que amb Mbappé. Sí, jo sabia jo això. Si tens un tio que t'acarda 40 gols per temporada, Sí. no, home, no. Clar, és un tio que... Jo el ell fitxaria sol- pel Barça, Mbappé, que ell sol. Si vol venir al Barça, Però endavant. això passa. O sigui, no perquè un tio cardi 40 gols fa jugar millor el teu equip.
Vull dir, moltes vegades l'empitjora. El fet de només buscar-lo en ell, de traure l'atenció només en ell. Saps què passa? Tio, que han El Madrid... que han fet aquests 2 partits, que han marcat, però estan cardant pena. Espera, que sé cap on anirà. Ho estàs dient per algú, això, de que només jugava l'equip per una persona i tot això? No ho estic dient per Leo Messi. No. Escolta'm, jo Leo Messi, Home, el com a Barça de Messi futbolista... jugava espectacular. Escolta'm, com a futbolista, Leo Messi per mi és el millor que he vist i si s'hagués quedat al Barça cobrant algo menys i sense tenir tant de pes a la plantilla, sempre l'hagués volgut. Bé, Saba, bé. Saba. Molt bé, Saba. Jo ho molt bé. agraeixo. Per culpa de Joan Laporta... No, gràcies a Joan Laporta estem començant a salvar el que és el Barça. I això és una cosa que s'està parlant molt aquests dies, que va sortir lo de Xavi. Us recordo que fa un any estàvem aquí dient Messi, Neymar al Barça, us imagineu? Una altra cosa. No, però sí que és veritat que estic amb en Saba una mica amb el tema aquest de que des que ha sortit la informació aquesta de Xavi va dir, després Mateu l'Alemany també va dir, no sé què, trobo que si realment va passar allò, trobo que en Joan Laporta, amb 2 collons, literalment, va decidir que no havia de tornar Leo Messi, i sincerament, si em va sortir l'altre dia un tuit, si Leo Messi s'hagués quedat al Barça, Pedri estaria jugant a Requeteo de Huelva o estaria jugant a l'Atlètic de Madrid, Champogol estaria jugant. o estaria jugant a un altre lloc, i Lamine Yamal segurament també s'hagués anat a l'Espanyol o al Aquestes Badalona. coses mai es sabran. Per tant, jo sincerament penso que dintre tot el mal que em fa dir-ho, però va anar bé el que va passar, van passar normalment, sí, però mira on estem ara. Ningú hagués pensat fa 2 anys, 3 anys, que estaríem on estem ara. I molta gent ho diu, estem amb el mateix equip que Xavi, perquè al final el reforç que és Cancelo, un altre cop, i els 4 nanos que surten de la Masia, com Xavi Espar o Bernal aquest any. A veure. No fotem, Saba. T'ha sortit Covarsí, t'ha sortit... I s'han No. assentat. Saps que Evidentment, però vull dir la que... mateixa plantilla que Xavi. Jo critico molt a Xavi, però no és el mateix un jugador com Covarsí, que el fas debutar tu i encara no ha tocat primera divisió, no sap el que és, el Covarsí que tenim ara, que és un tio que ja porta 3 temporades jugant a primera divisió, que té l'experiència... també estàvem tots Flick ha Copa. millorat a molts jugadors. Però també Flick ha millorat a molts jugadors, però vull dir, els mateixos jugadors també, Clar, el fet de la evolucionen. confiança, de saber que tu quan ets un canterà, saps què passa moltes vegades? Que dius, hòstia, em fan debutar, ho haig de fer bé, i tens una pressió acumulada. Quan tu ja portes 3 anys en allà, surts amb els ous pelats i dius, mira, un altre partit. Exacte. Sí, però també és el que parlàvem altres vegades, i tu més si en crítica amb Covarsí, que el Covarsí de la primera temporada és millor que aquest Covarsí, per tant tampoc aquest relat m'avalla una mica. Però em refereix... Generalment. Jo entenc. soc Evidentment, jo soc un tio crític, però dintre de lo que ja tinc la raó, o sigui la raó. Acaba aquí la frase, no cal que digui. Que tinc raó en el sentit de que penso les coses i sé molt bé com són les coses. I jo quan dic que en Covarsí és un flauma, no vull dir que vull fora Covarsí ni que em sembli dolent. Dic que no és el que era. I quan dius que Leao és millor que Henry, també ho dius així, per dir, no? Que per cert, ara que estem dient noms, que m'ho havia deixat, podem fer-ho ben ràpid. Lo del tema del jugador de la setmana, el millor i el pitjor, teniu algun nom en ment? Jo tinc clar, I de fet, te miraré a tu, què cony. El millor ha sigut Cancelo, Saba. El millor ha sigut Cancelo. I el pitjor... qualsevol dels 2 puntes. Estic bastant enfadat amb aquest tema, Jo que lo de Cancelo és increïble, perquè al final és un tio que sembla que li donguis uns plastidecors i per pintar i el tens una tarda entretingut, però és veritat o no? Però està rebent tothom últimament, Però ahir va quedar un partidàs. Joder. Per mi el millor de... Lògicament, Rafinha ha fet un hat-trick, Aviam. Porta uns quants en aquest últim mes. Jo he de dir que si hem de dir el millor, poder... És que... No t'estic dient el millor jugador del Barça, Cancelo no el voldria, però el millor pot ser, sí, Cancelo o per mi Pedri. Hòstia, ja, però aquest contra el Sevilla no... No, contra el Sevilla no, però contra el Newcastle. Clar, per mi però... és del més salvable de la plantilla. Sí, però jo què sé, setmana sencera, sí, saps? per això, però no Champions sé, i Lliga. I per mi el pitjor és que ha tornat Gavi. Hòstia, no. El pitjor, tio. No pots dir això, tio. Tu, per mi això és el pitjor. Mira, sabeu que tenia pensat afegir una mica el tema de la tornada de Gavi, però no ho he fet perquè sabria que seria molt dolorós. Tu, vaig llegir un tuit sobre Cancelo que us agradarà. Diu, és un jugador tanga. Diu, per davant encara, diu, però per darrere no tapa res. Sí. I està bé. No, és que bàsicament és això. I Cancelo, pues... Cancelo pren decisions molt estranyes, O sigui, fa coses bé, però a vegades enmig del camp fa coses molt estranyes. Uns passes que... Jo t'he de dir que per mi ha sigut un dels millors laterals en quant a prime ofensivament de la història, Hòstia.
ofensivament, en quant a Prime, hòstia, quan estava al City aquest tio anava assistència o gol per partit, vull dir... És un jugadoràs, el que passa és Sí. que sí que és veritat que té decisions estranyes i contra un equip que potser... Té mirada boja, mirada boig. Sí, però això és bo, això és bo. ens agrada. Està boig, està boig. Després deies, per un partit de Champions vull a Rudiger, doncs amb Cancelo igual. Ah, no, bueno, vull a Rudiger a triar entre no sé quina merda era Rubén Díaz, no sé quina merda era l'altre. Rubén Díaz. Bueno, La merda. abans de que l'Edu se m'adelanti, per mi el millor jugador de la setmana, no pel partit del Newcastle, evidentment, però pel partit d'ahir és Rafinha. Sí, però jo crec que no. No Rafinha- és just. No és just. Però Sí, ahir clar. va tornar una mica. Igual que en el bàsquet no tots són els punts, en el futbol no tots són els gols. Clar, jo sabeu que estimo molt a Rafinha, però no és just que li donem el jugador de la setmana perquè se li ha de demanar el que va fer ahir molt més. Molt més. Bueno, jo ho dic més que res perquè trobo que potser és el cop de confiança després d'aquesta lesió que va tenir i dels minuts que no està jugant bé, igual que en aquella època quan Neymar no li anava bé la cosa, Messi li deixava el penal i mica en mica es anava animant, doncs jo trobo que una mica, bueno, m'agradaria pensar que li dono més aquesta recompensa perquè és el toc que li queda per tornar a ser aquell Rafinha que ens agradava l'any passat, que cada partit marcava, que anava a totes, que apretava, que no sé què, que no sé quantos. Però jo he de dir que Rafinha, per mi, l'actitud que té dintre del que hi ha, no Sí, està acertat, però és bona, Sí, però li falta la mística que tenia l'any passat. Li falta finura a dalt. Jo trobo que és això. I com a pitjor, pues, sempre m'agrada marcar Casador, que és bastant flam. Jo no, jo m'agrada Casador. No, jo només diré que... No, m'agrada Casador perquè és del Barça i m'agrada. Sí, Jugadors que avui... a mi que sí, No, clar. m'encanta. No, Però... home, tu, Si voleu sortiríem a la Lliga amb tots els barcelonistes. Sortim amb un 11 de socis, a veure què tal. Tots som del Barça. No, Ferran Torres no el vull. Va, jo posaria pitjor Ferran Torres que no. Hòstia puta. No, és broma. Tu només faràs el millor. No, sí, jo només faré el millor i no serà el millor, però simplement vull dir-ho perquè m'ha agradat molt com ha jugat i penso que està molt bé, i abans en parlava en Saba dels Cantarans, que és Espar, que va sortir a Newcastle i va fer 2 entrades a terra que ens vam cagar vius però eren molt bones, i ahir també va estar jugant bé ahir, per tant, Va complir. i quan dius tu amb de la pressió i Flick i sis, us recordo que a Flick li van dir aquest Espar què tal? I diu, bueno, em recorda molt a Philip Lam. Ja. Us en recordeu? Flick, cabron, saps? Us en recordeu quan es parlava de Jofre Torrents? És que em vaig equivocar, era Xavi Espart. Tenen quasi el mateix. No, de fet, no has parlat? No, continua. No has parlat de Xavi Espart? O sigui, l'has vist, Xavi Espart? No, Saps alguna d'ell? sincerament és la primera vegada que sentia parlar d'ell. Sí. Jo pensava que Espart era allò que furtaves les olles i això. No, són les sandàlies d'Espart. És veritat, les sandàlies d'Espart, és veritat. La palla aquella... Bueno, no ho sé. Sí, ara, en Pou crec que ens havia preparat alguna Sí, jo coseta. us he preparat una coseta i és que ja aquesta setmana, aquest dia d'avui, hi ha hagut actualització del valor de mercat de Transfer Market de la Lliga Espanyola. Com m'agrada això. I com sabeu, sempre és un tema de debat, les coses que surten. Això que fem és com anar a mirar l'Apple Store. Vas a mirar el que és i no te compres res perquè tot és molt car, però vas mirant, mira, hòstia, me podria pillar un MacBook Pro, me podria pillar... Bueno. I no. L'Apple Store, te vas a millor amb MacBook Pro. Sí. Parla el que té un MacBook Pro, seguim. Bé, m'agradaria una Parlava de mica... vosaltres, de pobre. M'agradaria una mica... No mireu cap dels dos, que us tinc aquí al costat i us teniu a molta vista, a plena vista. Jo no veig, o sigui, no, soc miop, no puc llegir. Pues treus les ulleres. Digues. Vale, han actualitzat els valors de mercat de jugadors bastant importants, en els quals en els 4 primers llocs tenim Pedri, Bellingham, Fermín i Julián. Ens ha enviat captura aquesta tarda d'això, aquest tio. Sí, però jo per sort no m'ho he estudiat perquè dic, mira... Bueno, però tu has llegit... Has enviat una captura al grup d'això. M'has de tallar la secció. Diu, no miris, i m'ho ha enviat aquesta tarda. Jo tallo, no, vaig a mirar el que t'he enviat. No, que és el continua, mateix. Pou, sisplau. Jo tallo la punyetera secció de la màquina del temps, pregunto. Ja està. Edu, no. Pedri no val 15 milions. Vale, N'ha pujat 15 milions. us diré, què creieu? Pedri l'han pujat o baixat el valor de A veure, mercat? aquesta és molt òbvia. Pedri. Aquesta... Pedri li han baixat. Pedri li han pujat 10 milions i es converteix en el migcampista amb més valor de mercat. No ho era abans, d'aquests 10 milions? No, perquè Hi havia Bellingham. hi havia Jude Bellingham, en el qual què creieu? Que li han pujat o baixat el valor de mercat? Entenc que que amb el n'hagi tema baixat lesió... molt. I li han baixat 20 milions. Hòstia, molt bé. Estava a Poc em 160 sembla. Li han i ara baixat més o menys el que s'ha gastat amb cubates aquest últim mes. No està pas malament, això. i ara està a 140. Va convocat, demà? Ha anat convocat. Sí. I Álvaro Carreras també. Després, Fermín López, creu que li han pujat o baixat el valor de mercat? Pujat. Entenc que ha pujat. Li han pujat 30 milions. Hòstia, molt, no?
i es posa amb 100 milions de valor de Que mercat. valia 70. Molt bé, molt bé. Julián, Podrem canviar per Julián Álvarez. Julián, què creieu que li han passat? Sí, a han Julián? Han baixat, no? Julián li han baixat 10 milionets. A quan creieu que està? A 80. Sí, jo que és 18. 90? Julián Álvarez està en 90 milions Doncs de mira, mercat. canviem Fermín per Julián. No. I així ha seguit passant amb jugadors del Real Madrid, perquè a Trent Alexander-Arnold l'han baixat, què creieu? 5, 10 o 15 Hòstia, milions? no sé quin tindria, però deu haver 20. baixat bastant. Sí. Doncs per mala sort de tothom, li han baixat només 5 milions I què val ara? i està a 65. Hòstia, tan car? Uai, jo no pagaria ni 25 milions per aquest tio. Després tenim a Dean Huijsen, que també, què creieu que li han baixat? Jo crec que l'ha pujat. 5, 10 o 15? Ah, l'han baixat? Què creieu que li han baixat? 5, 10 o 15? 10. No sé, jo no... Hòstia, jo crec que 5, és molt jove, no? Jo Eduard? de la manera que ho pregunta, no serà 5. Ja, però no. Jo diré 10. Doncs també, per mala sort, només li han baixat 5 milions i també està a 65 milions Aquest m'ha semblat d'euros. Que va pagar Madrid 60, no? Sí, por ahí, sí. Jo em sembla un bon preu, eh? Sí. I tenim Alejandro Valde. Hòstia, aquest... A veure... Si no ha baixat és una I vergonya. tenim Alejandro Valde. M'agradaria que intentéssiu primer què creieu, que ha pujat o baixat? Ens pots dir... Tens el que valia abans? Sí. Quan valia abans, Valde? Alejandro Valde fa, no sé, que van actualitzar-ho al gener, estava a 60 milions. Jo crec que ara està a 50. Jo crec que ara està a 45. Sí, jo també, 45. Doncs per sort del Barça, perquè es mereixia el que esteu dient, li han baixat només 5 milions i està a 55. Doncs va, ja podeu venir a comprar-lo. I bé, després hi ha hagut alguns altres canvis de valor, com per exemple Rodrigo, que li han baixat 10 milions, Nico Williams també li han baixat 10 milions, i estan els dos amb 50, o Joan Garcia, que de moment només li han pujat 10 milions i està a 40. Bueno, però un porter 40 milions és... Sí, però aquestes coses van a poc a poc. Sí, però després Joan Garcia no el vendrem, encara que es posi 100. Però també et diré, hi ha coses que em sorprenen, perquè, per exemple, Eric Garcia, què creieu que li ha passat a Eric Garcia? Que haurà pujat molt poc, no? Però hauria d'haver pujat molt. No És que sé. jo això de Transfermarkt... Em pots dir quin valor tenia, Eric? Eric Garcia tenia un valor de 30 milions. És una vergonya, això, eh? Sí. Per 30 milions te dono les gràcies i torna a casa teva, eh? Penseu que Huijsen i l'altre que he dit, que no me'n recordo ben bé qui era. Arnold eren I Arnold 65. estaven a 60, eh? Vale. A quan creieu que està Eric Garcia actual? Eren 30, has dit. Eren A 30. 40. Jo dic 35 i m'acabrejaré bastant. Jo 40, va. 35 milions, una vergonya. I Gerard Martín? Gerard Martín és un jugador en el qual també diria que li han posat el valor de mercat. Home, algú... Evidentment. Igual val 5 o 10 milions, no crec que pas més, però... No. Li han posat el valor de mercat i us estic buscant quin era el seu valor de mercat anteriorment. Clar, és que els jugadors que porten tan poc a l'èlit... El tinc. Sí? A veure què tal. El 12 de desembre de 2025 estava a 20 milions. Hòstia, Déu-n'hi-do. Pues ara deu estar a 25. 25 jo també diria. 25. I després l'altre gran canvi de favor del Barça, així és per destacar una mica, perquè ja pues, no diré... Hi han hagut bastantes baixades, t'he de dir, entre Casador, Christensen, Araujos... Araujo quan està ara I- mateix? Tens Gavi. és futbolista encara? i Gavi. Araujo ara mateix està a 20 milions. I Gavi per quan el podem empaquetar? Home, Gavi encara Home, està a Gavi 30, va- eh? L'han clar, baixat 10 milions, de 40 Clar, però a 30. perquè Gavi va arribar a valdre 90 o 100 No, milions. Gavi estava molt amunt, va arribar fins als 90 milions. Veus? I ha anat baixant progressivament fins ara que està... És que Gavi va haver-hi una etapa que era a 30. més car que Pedri, eh? Vull dir Sí, que... És l'època que- que Pedri es lesiona, la temporada de segona de... No, la temporada de la Champions, sí, ojalà, de la Lliga de Xavi. Sí. No me sortia. No, anava a dir que l'últim gran valor que vull destacar és el de Marc Bernal, que m'agradaria que... Quin valor... Tenia 10 milions de valor de mercat al desembre de l'any passat. espero On que- creieu que està? És molt- 15 a 20. Sí, ha passat poc. No, jo crec que 25, 30. Ja. Tant? Creus que ha pujat? S'està ficant molt important. Marc Bernal està a 30 milions de valor de mercat. Molt bé. Som el segon equip amb més valor de la Lliga Espanyola, encara... I també et dic, ara mateix ofereixen 30 per Bernal i no els acceptaria, eh? Jo tampoc. veig que és un jugador que pot arribar molt És que té molt de gol, aquest tio. Sí. És com el Busquets modern. Sí. Bueno, i a part de gol té moltes coses, a mi m'agrada molt. Per fi, arribem a la secció favorita d'en Pou. Això ja sé que surt a TikTok, per tant ja miro càmera, ja me surt la sonrisilla, no? Els titulars de la setmana. Torra, m'agrada la intro que has fet la setmana passada. Ja, però hem de canviar una mica, ens hem d'actualitzar. Com vols que la faci? Va, jo la faig com tu me diguis. Fes-ho com amb una mica d'eco. Els titulars de la setmana. Que trist, eh? Va,
Pozo, començaré per tu, va, perquè sé que espero que hagis millorat una mica. Jo us diré que al principi del programa eren una puta merda, i us ho puc dir així. Vinga. I crec que m'han vingut bones idees mentre fèiem el programa i els he millorat una mica. O sigui, veus que durant una estona pots millorar-ho. Llavors m'estàs dient que no treballes suficient, Pou. Bueno, si tu vols agafar així, agafo així, no passa res. Bé, els meus titulars són... Els meus, compte, En tinc dos. Vinga. Un del Barça i un del Madrid. Dos. Ostres, molt bé. Xavi és part de l'equip. Molt bé, I espero que demà Fede vagi verd. Bueno, vale, comparat amb el que hem vist... Fede vagi verde. No calia que diguessis. No? Bueno, millor. Demà és missió impossible. Va, Edu, tira. Jo en tinc dos, també, va. Hatrinha decideix. Mira càmera, càmera. Hatrinha decideix. I el segon és Víctor no, Victòria a la porta. M'agradaven més els del Pou que els de l'Edu. Jo he escoltat moltes crítiques, però per mi estan millors els meus. El Barça inaugura la festa i la porta la tanca. Molt bé. I jo tinc a Manchester City, imagines que remuntaran Vini de conya. El Vini de conya, just. No parlem Estava bé. dels No, el City, imagines? City, imagines, està bé. No, és igual. Demà, City, imagines què passa? Vic. Va, Crec que puc estar content. Jo, la que he descartat era la porta asseca la font. És bo, vaya puta merda. I fins aquí el programa d'avui. Saba, pinxa aquí. Visca el Barça i a veure què fem a Champions. Visca Catalunya! Adéu.